El llibre de Les mujeres de la luna, com el seu nom indica, parla sobre aquelles dones que figuren en la geografia lunar, en aquest cas donant nom a cràters. N'hi ha uns 1.600 cràters en la Lluna que estan nomenats per personatges històrics i d'aquests 1.600 només 28 donen nom a dones. Això ens va cridar negativament l'atenció i decidiren denunciar aquest fet perquè no pareix just i de pas donar un homenatge a aquestes dones contant les seues vides, les vides de les dones que donen nom a un cràter en la Lluna. En aquest llibre pretenien, primer que res, denunciar el fet de que la discriminació de gènere també es reflexa, en certa forma, en la Lluna. La Lluna també és un món típicament masculí. El principal motiu era això, donar a conèixer aquest fet, que la Lluna no és el món immaculat que es diuen els aristotèlics, sinó que realment està tacada i està tacada dels nostres prejuïts. El llibre, en principi, està dirigit a qualsevol persona que li agradi la història o la ciència, o les dues juntes, perquè això va d'història de la ciència, i també els temes de gènere, de discriminació. Pensem que, sobretot, estudiants de secundària podria ser un bon públic, de gent que encara té que formar una vocació, sobretot les dones, que vegin que una dona pot ser una científica igual, perquè avui en dia encara tenim un món molt sesgat cap als homes. Volem donar a conèixer la vida d'aquestes 28 dones perquè van tindre que patir molt per a poder arribar a complir les seues il·lusions. Moltes d'elles pogueren fer ciència home mediant, via un home, perquè eren o filles d'un científic o germanes d'un científic, o se casaren amb un home per a tindre independència econòmica o inclús per a poder viatjar, com en el cas d'algunes d'elles, que se casaren per compromís per a poder eixir del seu país i anar a estudiar a una universitat. També moltes d'elles van patir perquè se les reconeguera els seus mèrits, cobraven molt menys que els homes, o inclús el treball científic se'l quedava un home i el publicava al seu nom. Encara queda molt de camí per a fer per a que les dones estiguin equiparades als homes. I sobretot el que n'hi ha que vèncer són els prejuïts subconscients, aquells que no te'n dones compte. Perquè, clar, és molt difícil lluitar contra una cosa de la que tu no ets conscient. Però encara n'hi ha un sesgo inconscient, en molts casos, inclús entre les dones, de que una carrera típica de ciències dures, és més coses d'homes. És un llibre, en certa forma, que indigna el que el llig, perquè te dones compte realment de lo mal que van patir les dones, però això precisament fa que sigues conscient de que el que llig pot encara fer alguna cosa per intentar solventar aquestes coses.